Avi, tens moltes arrugues. Això és que et moriràs aviat? Perquè la gent només es mor quan és molt vella, oi? Ai, Jana, això és el que voldríem, però no és així. Cada vida és única i no sabem quan durarà. Mira, per explicar-t'ho, et parlaré de 3 persones molt importants per a mi que ja no hi són. La primera és en Vinta, un amic que vaig fer a Kènia quan hi vam viatjar amb la meva àvia. Jugàvem cada dia sota del mateix arbre que hi havia al mig de la sabana. Era un arbre molt especial i quan el sol s'amagava, pujàvem a la branca més alta per a gaudir de la brisa del capvespre. Però els nostres jocs no van durar gaire, perquè en Vinta va morir poc després sense que ningú s'ho esperés. Era tan petit, només tenia 10 anys. I jo no feia altra cosa que plorar tot el dia. Però per sort, l'àvia em consolava. Estimat Pau, quan estiguis tan trist que et sembli que no pots més, tanca els ulls i escolta la brisa. Pots imaginar que tota la gent que has estimat t'acompanya cada cop que bufa el vent. Una mica més tard em vaig fer amic d'en Xavi. Era un gran company. Fèiem excursions i ens ho passàvem d'allò més bé. Però resulta que un dia es va començar a posar més i més malalt. I cada cop que ens trobàvem estava més cansat i feble. El van intentar curar amb molts metges i el van portar a molts hospitals, però no se'n van sortir. Jo primer em vaig enrabiar molt, però després el seu record em va donar força per a pujar les muntanyes més altes. I un cop a dalt, amb el vent, sentia que en Xavi les havia pujat amb mi. Per sort, el que li va passar al Xavi no és gaire habitual. Normalment, quan estem malalts, els metges ens poden curar i podem viure molts anys. Com en el cas de l'àvia, ella sempre va ser molt important per a mi. Em va ensenyar grans coses de la vida i amb ella vaig viatjar molts anys i vaig conèixer meravelles de tot el món. Jo pensava que seguiríem anant junts amunt i avall per sempre. Però no. Fins i tot l'àvia també, amb els anys, es van encorbant i arrugant fins que va acabar el seu viatge. La veritat és que jo mai abans havia estat tan trist. Pensava que no me'n sortiria. I li vaig seguir explicant les meves aventures, com si d'alguna manera pogués sentir-me. I encara avui la recordo sempre que bufa el vent. Tal com tu, Jana, em podràs recordar algun dia.